nova edició de la Mostra del Cinema Espiritual. Aquest any, el diàleg i la diversitat està en el centre de la nostra intenció. Un ventall de pel·lícules importants sobre el cinema de les diferents religions. En aquest cas, hem posat al mig a Terence Malick. Per això farem un recorregut a la Filmoteca de Catalunya de totes les pel·lícules de la seva filmografia, des de les pel·lícules més desconegudes d'ell, per exemple, Badlands, a les pel·lícules importants que han rebut premis per arreu del món. La delgada línia roja, El árbol de la vida i també les últimes pel·lícules que encara no s'han exhibit, per exemple, Song to Song i també Voyage of Time. A més, tenim en la nostra programació un grup de pel·lícules més comercials als cinemes Verdi. ¿Quién coño es el soldado Das? Hasta el último hombre, de Mel Gibson, també Silencio, de Martin Scorsese, i també pel·lícules importants des del punt de vista del diàleg interreligiós, com Los caballos de Dios, que narra la història d'uns joves que s'han radicalitzat i que per a nosaltres és especialment important des de l'experiència dels atemptats de l'Estat Islàmic. I a més, tenim pel·lícules per arreu del territori. Unes pel·lícules per un costat més familiars, en aquest cas la pel·lícula holandesa Storm, i després també una pel·lícula que ha tingut Òscar, el fill de Saúl, i que ens mostra les conseqüències radicals del mal. Vivirás en Nueva Escocia. Esto tiene que ser una... I a més, una pel·lícula que parla de una persona que es convert en curador i guaridor dels altres. Lo que de verdad importa, de Paco Arango. ¿Puedo hablar con él? ¿Con quién? Con él, con tu jefe. Tú hablaré. Alec y Cecilia, vivid por mí como si mañana fuese vuestro último día. La nostra programació és una programació cada vegada més àmplia, que va per arreu de tot el territori de Catalunya i que porta el cinema de les religions i el cinema espiritual al costat de les persones. Una qüestió importantíssima per al coneixement de les religions que estan en la nostra vida i en la nostra realitat.